una de abril, Teti. Eso yo me está notando. Sí. Teta, vine. Sap on va? No sap ni on va, vine. Sap on va aquesta. On vas tu, xavala? T'has perdut? Saps on vas, eh? Hola, eh? Hola, eh? Hola, cosita bonica. Què va, això? Saps el que és un gat? Vindrà. Pensa que li passa amb aquesta. Que rebufa per aquí al fons, no? Què? Llamava la peta, Xina? Llamava la peta.